Mireu com em passa cada una, sabeu com ha passat? Doncs com que cada vegada que vinc aquí a Barcelona haig de fer molts recados i moltes urgències, ahir vespre, devien ser les 11 quan ja estava lleig a tot, me'n vaig anar cap a dormir i així que arribo a la fonda aquell home que hi havia darrere la porta diu: a quina hora voleu que escrivem? Dic: no cal, com que ja ho tinc tot fet, no em vindrà d'una hora. Me'n vaig a dormir i ja quan ja era de dia sento que truquen a la porta. Dic: qui hi ha? I sento la veu de la minyona que em diu: que quiere el 2 i 1? 2 i 1 què? Ja em porta, què serà això? I veu què era? Un got de cafè amb llet. Jo que me'l bec i m'hi combo. Al cap d'una altra estona sento altra vegada el soroll de la por, un per un. Dic: qui hi ha? Sento la veu del mosso. Dic: apa, llegeu que ja són les 9. Dic: no, com que ja el tinc tot fet, no em ve d'una hora. Llavors, al cap d'una altra estona, devien ser allà a les 10, torno una altra vegada a sentir badum, badum, badum. Dic: qui hi ha? Diu: apa, llegeu-se, que és tard. Dic: ja ho vaig dir amb aquell home darrere la porta, que avui no em venia d'una hora. Al cap d'una altra estona, llavors, més fort, badum, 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 allà a la porta. Dic: qui hi ha? I sento la veu de l'home, diu: apa, llegeu-se, ja són les 12. Dic: me'l tinc a les 7 del vespre. Aviam si no es podrà dormir pagant en aquesta casa. Si les col·legues de jordes i nois s'heu de llevar, que necessitem els llençols per parar la taula. M'he llevat més de presa, dic: teniu, teniu. Mira aquell llençol per parar la taula. Llavors si me'n vaig cap a dinar amb una altra fonda. Entro i tiro el mosso i aquí. Dic: escolta, tu, dic: quan no fas pagar de dinar un home? Diu: oh, tu vols el que mengeu? Dic: home, ja es veu, un dinar de treballadors, codella, candolla, una mica d'escarrufat, quatre ametlles, pa i vi i avall. Dic: mireu, aquí a l'escudella, com que la fem molt bona, un plat val 35 cèntims, un plat 20. L'escarrufat val 2 rals, el bullet també 2 rals, 10 ametlles, va. A mi, com que l'escudella no m'agrada gaire, ni la de casa, jo crec que la fem molt bona, perquè si posem mongada. Dic: dones, porta'm un mig platet. Em porta un mig plat d'escudella i així que començo a menjar, em pensava que era un os i era un botó de calçotet. Jo que torno a ficar el mosso. Ui, tu, vine. Dic: què hi ha? Dic: mira què hi ha aquí dintre. Diu: bé, què voleu dir? Dic: que no veus que hi ha un botó de calçotet? Diu: no. Aviam si per 20 cèntims es pensava que aquí ficaríem tots fotats i tot, molt també. Ja veus, i doncs, escudella de calçotets i altres llençols per fora la taula.